L'Ajuntament d'Amposta ja té a punt la segona edició de la Fira Lligallos, que es farà al Poble Nou del Delta els propers 28 i 29 de setembre. Es tracta d'una fira bianual que vol reivindicar el paper dels bous, els cavalls i altres animals en la transformació i conservació del Delta i de la resta del territori. L'alcalde Adam Tomàs ha explicat que han decidit traslladar la fira del juny al setembre per buscar una època de l'any amb menys calor. A l'últim cap de setmana, 28 i 29 de setembre, bueno, i en tot cas ho fem perquè, a part de que ens creem la defensa, no?, i sobretot el trasllat de la cultura i de les nostres tradicions a tothom, xiquets, xiquetes, però també a gent gran, pues també és evident que ho fem a Poble Nou perquè és el cor del Delta i també perquè és una manera de potenciar també turísticament, no?, vinculat a coses molt nostres com és los lligallos. Per la seva banda, el president de l'Associació de Criadors de Bous Braus de les Terres de l'Ebre, Paco Palmer, ha avançat les principals novetats de l'edició d'enguany amb un concert d'Elia Sampai. I, bueno, i que espera ser una festa, com va ser fa dos anys. Enguany, el concert fort, o un dels concerts, tenim a Elia Sampai, que va fer un disc que es diu Un Delta Fràgil, que és un disc pues, que va molt vinculat també al territori. També tenim el concert de Roig. I bueno, tenim xerrades, que ja el programa el traurem la primera setmana de setembre o l'última d'agost, en les xerrades, els concerts, els tallers d'artesans, les activitats que es faran als patis i al carrer, també una miqueta pues, serà, però serà a finals d'agost o primers de setembre. Palmer ha agraït el suport de l'Ajuntament d'Amposta i del Parc Natural del Delta de l'Ebre.